El Dansaneu ha baixat el teló aquest diumenge després de 6 jornades oferint el seu tradicional maridatge de música, dansa i patrimoni a les Valls d'Àneu. La 28a edició d'aquest renovat Festival de Cultures del Pirineu es clou amb satisfacció per la resposta del públic, que per primera vegada ha pogut comprar les entrades online. Amb això, l'organització ha pogut identificar la procedència de la seva audiència, arribada principalment de les demarcacions de Lleida i Tarragona. Enguany, el certamen s'ha comprimit en 6 jornades i s'ha canviat de dates. S'ha avançat a les habituals a fi d'evitar, en un primer moment, coincidir amb el Doctor Music Festival. El canvi, que havia despertat inquietud als organitzadors, ha estat excepcional, pel qual la propera edició tornarà a celebrar-se durant la primera setmana de juliol. Compactar en una setmana és bo, per tant, allò que fèiem de 2 caps de setmana segurament ho deixarem de fer i apostarem per una setmana més intensa, amb uns divendres, dissabte i diumenge més forts. I el que sí farem és tornar a les nostres dates habituals per deixar una miqueta que també hi hagi una mica més de públic de fora. S'han complert en escarells els objectius proposats en aquests darrers anys, però molt especialment en aquest 28è Dansaneu 2019. Primer, agermanar dansa, música i el patrimoni platòric de les Valls d'Àneu. Una manera, entenem nosaltres, suau, reflexiva, harmònica, de mostrar les virtuts d'una terra. I entre totes les propostes, les més sol·licitades han estat l'espectacle inaugural, que enguany ha anat a càrrec de la coreògrafa Sol Picó i el pianista Marco Mezquida, i el recital de Lídia Pujol a Sant Joan d'Isil. Aquesta ha estat una edició protagonitzada sobretot per propostes contemporànies, però que segueixen partint de la cultura d'arrel, l'essència del festival. I justament a fi de fomentar noves formes d'expressió i incentivar la creativitat, el Dansaneu seguirà apostant per col·laborar amb noves produccions. Jo crec que hem d'estar molt al costat dels artistes, buscar què estan fent els artistes, escoltar-los, que a vegades no se'ls escolta prou i compres les propostes ad hoc, no. Escoltar què necessiten i, per tant, fer aquest camí de creixement com a festival al seu costat. Jo crec que és molt important aquest anar de bracet amb què necessiten ara mateix en un moment de moltes dificultats pel que fa a l'exhibició, pel que fa a la cultura en general, fer costat i donar la mà als artistes. El 28è Festival de Cultures del Pirineu ha baixat el teló a l'espai Mont Natura Pirineus, a les Planes de Son. Ho ha fet amb Sa Mateixa, una producció del Mercat de les Flors i del cicle Escenes de l'Auditori de Barcelona, en què 2 ballarins i 3 músics han trobat un llenguatge comú que llegeix el passat i el porta cap al present.